nosaltres jo crec que com a col·lectiu tampoc no ens neguem a comunicar batudes, però sí crec que hi ha la sensació general que el fet de disposar d'una normativa, i en aquest cas una ordre de vedes, doncs sembla que és un instrument per carregar constantment els que ho fem tot de la millor manera possible, i ara miro els pagesos, no? Doncs resulta que veuen envaïdes les seves propietats, bé siguin forestals, bé siguin agrícoles, i veiem trepitjats el nostre dret, en aquest cas d'aprofitament cinegètic, i som nosaltres els que li ha de comunicar a la societat, mentre que si la societat incompleix allò que comuniquem, doncs no té conseqüència. Aquest any fem un pas més, estem treballant en dissenyar o en recollir en aquesta aplicació el sector de la batuda, ja no un nom, sinó una zona cartogràfica, no? Una zona concreta, i això mirarem de que sigui possible que es pugui publicar o com a mínim que el parc tingui aquesta informació de tota aquesta zona, com a primer pas. Sobretot els gossers, que estan, òbviament, doncs, són els més afectats, molt, molt molestos, però sí que volia també que de primera mà transmetissis doncs, què vam patir amb el Parlament de Catalunya i com es va girar en algun moment aquella negociació. Sí, d'entrada vam pensar, bueno, doncs mira, com a mínim aquests 15 gossos, però el que ens vam trobar va ser un escenari molt desfavorable, perquè molts partits polítics estaven totalment en contra d'això. La proposta que hi havia sobre la taula era de 5 gossos una altra vegada, i van ser passadissos, pressions, a última hora, hi van haver grups polítics com, per exemple, Junts per Catalunya, que no es va voler posicionar, inclús va donar llibertat de vot a cadascun dels seus representants, i va venir d'això, que les gosseres esportives a Catalunya són per 5 gossos. I paral·lelament, en aquelles zones on s'ha declarat l'emergència cinegètica, doncs, com apuntaves, també enteníem que ja que es demanava un esforç complementari a tots els caçadors de la zona, doncs si es podia recompensar o com a mínim acompanyar o fer un reconeixement, no és tant una recompensa perquè sabem el cost que implica, sinó el reconeixement a aquest esforç, i per això justament doncs vam presentar aquesta setmana aquest ajut de 295.000 euros, que una bona part van per pagar la munició a la zona de Lleida per l'emergència cinegètica del conill, i una tercera part doncs va per les armilles de gossos. En plano teòric, què tenim de novetat? En plano teòric tenim una oportunitat de que, si us heu fixat, quan hem parlat ara a Camp de Caça, hem parlat del senglar. I els grans oblidats, diguéssim, que són la resta de peces, no? I cabirols, isards, cabra, i en tenim uns quants, no? Cèrvol, evidentment. Ens estan aplanant el camí per poder fer alguna cosa bonica amb el tema d'això, d'incorporar en el circuit de comercialització el que tècnicament es diuen les petites quantitats de caça distribuïdes en àmbit local. Això què vol dir? De que un caçador pugui portar un isard a vendre en un restaurant de Camprodon. El que hem fet amb la carn de caça, segur que tots vau veure diferents articles als diaris, i amb això estem treballant, i és cert, jo crec que tenim molt recorregut per fer, perquè sobretot hem d'alinear, de fer-nos nostre a la societat, no? Aquesta societat que moltes vegades això ens apunta com part del problema, i que entenguin, no?, que som part de la solució i que estem fent una activitat que està conservant la natura. Jo crec que aquest concepte és el que hem d'anar treballant tots de manera conjunta.